Molt bona nit, benvinguts al Hat-Trick Espanyol. Aquest és l'últim programa de la temporada. Bona nit, David. Bona nit, Raquel. Com estàs? Molt bé. Per fi s'acaba la Lliga, no? S'ha acabat, final del trajecte. Final del trajecte, l'Espanyol, tot i així, no ha pogut acabar aquesta Lliga sumant, perquè ja ho saben que l'equip de Mauricio Pochettino va perdre ahir per 2-0 a l'Ona Estadi davant d'un Mallorca europeu. El resultat, però, ja no està ascendent, oi? Doncs no, i feia molts mesos, diria jo que fins i tot des de la temporada passada, des del partit contra el Màlaga a l'Estadi Olímpic de Montjuïc, que no es veia un partit amb aquesta tranquil·litat de saber que si perds no passa absolutament res i que no fa mal. I, curiosament, l'Espanyol ha acabat amb 3 punts menys que la temporada passada, tot i que s'ha patit molt menys aquesta temporada, això sí. Doncs sí, no s'ha patit gens, però hi ha hagut també moments de dubte, ho hem de dir, moments boníssims. Aquest és, doncs, un programa per fer balanç, un balanç que farem amb l'entrenador de l'Espanyol, amb Mauricio Pochettino. Farem un repàs exhaustiu a tota la temporada, des de la inauguració de Cornellà. Sí. Passarem per moments tristos, evidentment, però també parlarem del present i del futur, de l'esperança del planter de l'Espanyol. I és que el temps ha passat volant. Han passat 9 mesos, sí. I en 9 mesos passen moltíssimes coses, només has de mirar enrere i veure-les totes, i avui tenim aquests 27 minuts per analitzar aquests 9 mesos. Ho hem dit abans, final del trajecte, ara toca pensar, agafar aire i reflexionar. Ha ido todo el año con todas las circunstancias que hemos vivido, me quedo con lo positivo y creo que durante todo el año no hemos pasado apuros. Doncs comencem aquest hat-trick donant la bona nit a Mauricio Pochettino. Bona nit. Com estàs? Bien, bien. Gràcies per estar amb nosaltres. Deies tu en el... Nosaltres hem posat un aprovat. Tu deies en el vídeo que no... Havien passat dificultats. Quina nota li posaries en aquestes no passar dificultats? No, yo también, un aprobado como ustedes. Yo creo que sí. Más allá de que después podamos profundizar en todo lo que fue la temporada, creo que a lo largo de todo este año, creo que el equipo ha dado la nota y se ha aprobado. Como lo decía en la rueda de prensa de anoche en Mallorca, creo que el equipo en todo el año no ha pasado apuros, aunque hemos vivido momentos mejores y otros peores, pero en definitiva creo que hemos pasado un año quizás no tanto de sufrimiento en lo deportivo, sino por otras circunstancias. Molt bé, doncs passarem de puntetes pel partit, oi que sí, David? Li hem de donar gràcies també a Mauricio Pochettino, perquè sempre que hem volgut que vingués al programa, sempre que li hem demanat que vingués, ell ha vingut, tot i saber que en alguns moments potser li faríem preguntes que ell no li venen de gust contestar. Però moltes gràcies, Mauricio. I avui comencem pel final, perquè analitzarem la temporada, però hem de començar pel final perquè ahir va haver partit de futbol, l'últim de la Lliga, i evidentment l'Espanyol no s'hi jugava absolutament res, i quina sensació tan estranya seure a veure un partit on no t'hi jugues res i on, si perds, no passa absolutament res, no? I es va perdre, perquè el Mallorca s'hi jugava molt, l'Espanyol no s'hi jugava res i, evidentment, Mauricio, quan surts a no jugar res, no? Vull dir que no t'hi jugues absolutament res, per molt que vulguis els 3 punts, és evident que la tensió no és la mateixa. Sí, però l'equip quiso en todo momento, salimos a disputar el partido. Y otra vez nos hemos quedado, como fue la tónica de toda la temporada, fuera de casa, donde hemos prácticamente controlado el partido, hemos tenido buen juego y no hemos materializado las ocasiones. Yo creo que, yo lo decía anoche, el partido de anoche fue un partido parejo en el cual la efectividad del Mallorca hizo que el partido se decantara de cara a ellos, ¿no? Pero, L'Espanyol va tenir més possessió de pilota que el Mallorca. Sí, por eso lo decía, que el equipo salió a jugar y hemos carecido de la efectividad que hemos, quizás analizando un poco toda la temporada, no ha faltado de cara a gol. Van marcar Víctor Casadesús, Mario Suárez, el partit es va acabar 2-0 i ja no n'hem de dir res més d'aquest partit. Ara comencem ja a analitzar el que ha donat de si aquesta temporada, perquè, com dèiem, han estat 9 mesos molt intensos. Doncs sí, anem al 2 d'agost. Tothom, tots els pericos recorden aquell dia. Era un dia d'eufòria, d'entusiasme, de tornar a tenir una casa pròpia. Tots recorden la inauguració d'aquest magnífic estadi, de l'estadi dels somnis de tots els pericos. I, Mauricio, què ha suposat per tu ser l'entrenador que ha estrenat Cornellà al Prat, i com valores tu el que ha suposat el factor camp per l'Espanyol aquesta temporada? Perquè s'han recuperat sensacions de Sarrià, que tu havies tingut com a jugador. Sí, quizás voy a decir una cosa, quizás mejor todavía, viendo lo que fue la temporada, ¿no? Porque es un campo, y no me canso de repetir, y a toda la gente que veo,
que para mí es el campo más bonito de España, hoy por hoy. Y realmente para toda la gente, para todos los socios, el aficionado de este club, ha sido un hecho realmente muy, muy importante volver a nuestra casa después de 12 años, estando en Montjuïc. Yo creo que para todos le ha hecho una ilusión tremenda y realmente nos sentimos orgullosos de poder tener un estadio como tenemos ahora, ¿no? A més, hi ha més socis, ¿eh? Y sobre todo muchas donas. Se ha fet récord histórico, sí, de socis. No, yo quería decir una cosa que después del día del Barcelona, repasando unos vídeos del partido, donde hay una secuencia donde pasan prácticamente los cuatro costados, las cuatro graderías, y realmente me llamó muchísimo la atención la cantidad de gente joven que hay en el Español. Y eso, yo creo que ese capital que tenemos, en otros clubes no lo hay. És a dir, que creus que l'efecte Cornellà al Prat continuarà la temporada vinent? Que no ha estat la novetat el fet que el camp s'omplís cada setmana, no ha estat per la novetat, sinó que la temporada vinent l'efecte continuarà? Yo creo que sí, que el efecto va a continuar. Yo creo que estamos viendo una afición, bueno, con una fidelidad y con un apoyo hacia el equipo y hacia los colores increíble. Y lo que digo, es el eslogan, yo creo que mejor que define a un equipo de fútbol como el nuestro, la fuerza de un sentimiento. Y se ve cada domingo que jugamos en Cornellà, cada desplazamiento, la gente joven que viene emergiendo con una fuerza increíble, los niños, la juventud. Yo creo que ese es un capital que tenemos, que es un capital enorme, ¿no? Y que vamos a explotar muy positivamente en los próximos años. Això va ser el dia 2 d'agost, la inauguració de l'estadi. 6 dies després, la notícia terrible de l'any i segurament de la història de l'Espanyol. La tragèdia. La tragèdia, correcte. La mort de Dani Jarque, i aquí la porta 21, va ser un xoc brutal per tot el món del futbol, sobretot per l'espanyolisme, evidentment. I clar, Mauricio, la temporada està...